Gas Natural t'ofereix aquest programa. Instal·la el benestar a casa teva. Gas Natural. Fet i dit. Bon dia, benvinguts a la Terrassa Saludable de Barcelona, benvinguts a Albert Primera, el nostre programa. Avui ho fem, doncs, com veiem, amb una cara nova, però no us preocupeu, és només provisional. I ho fem també avui amb un escenari diferent d'aquests dos darrers dies. Per qüestions òbvies, la meteorologia avui no ens acompanya, però això ens ha servit d'excusa per entrar en aquest escenari emblemàtic del Poblenou. Som al casino L'Aliança d'aquest barri del Poblenou i aquí és on començarem el nostre programa aquest dimecres. Engeguem i ho fem fent un repàs a alguns dels temes que avui seran protagonistes. Començarem parlant de creativitat, avui portada a l'extrem. Això sí, ho farem amb la directora del Handmade Festival, la cita més creativa de totes les cites. De divendres a diumenge a la Fira de Montjuïc. Avui també parlarem de la caducitat de molts aparells electrònics que ens envolten. Es coneix com a l'obsolència programada. Fa que la vida d'aquests aparells s'escurci i que seguim consumint. Aquesta és, de fet, la teoria des de diversos sectors. I abordarem també avui el tema de l'etiquetatge en els aliments. És entenedor? En què ens hem de fixar? Com ha de ser una bona etiqueta? En parlarem amb una experta en seguretat alimentària. I la nostra col·laboradora d'avui, la Irene Lapuente, ens explicarà quina és la base científica de la dansa, coincidint que d'aquí a uns dies, dissabte 29, se'n celebra el Dia Internacional. Som l'equip d'Albert Primera. Comencem. Doncs com us avançàvem, de divendres i al llarg de tot el cap de setmana, Barcelona serà la seu, podríem dir-ho d'aquesta manera, de la creativitat. Tots aquells que us agradi fer doncs, coses amb les vostres mans, els amants de les manualitats, que cada cop en són més, doncs esteu de sort, tindreu, com us dèiem, aquests propers dies una cita a la nostra ciutat. Ens acompanya l'Anna Ventura, que és la directora del Handmade Festival, el Saló de les Manualitats, com dèiem, que es fa aquests dies a Barcelona, aquests propers dies cap de setmana. Anna, benvinguda, Albert Primera. Què és el que ens trobarem en aquesta quarta edició del Handmade Festival? En aquesta quarta edició us trobareu moltes noves activitats, activitats de tot tipus. La idea és que tothom pugui venir i inspirar-se i després pugui marxar a casa i crear. Perquè ens puguem fer una idea, quin tipus de parades, què ens trobarem? Perquè relacionem molt el tema de les manualitats, el tema del paper, el tema dels fils, el ganxet, sí. Però també el bricolatge, no? Sí, tenim tres sectors molt ben diferenciats, el sector de bricolatge i decoració, després tenim el sector de paper i el sector de fil. I després, com a complement, tenim un sector wedding, on pots venir a inspirar-te, la gent que tingui pensat casar-se properament, és un lloc d'inspiració per fer tant les invitacions al casament, de tallets, bueno, tot tipus de coses per casaments. I després tenim l'atelier, que és una de les parts més importants del festival, ja que és la part més creativa. Són uns 20 tallers de Barcelona on estan els 3 dies impartint tallers de tot tipus de disciplines de manualitats. Sembla que el tema de les manualitats, del handmade, com es diu en anglès, cada cop estan més de moda. De fet, ja fa un temps que a Barcelona se'n parla i hi ha molta gent que ho segueix, no? Sí, Barcelona és una de les ciutats, jo penso, més creatives d'Europa i és molt curiós perquè sí que és veritat que és una tendència que va arribar tard, no? Bueno, si ho compares amb la resta d'Europa. També la climatologia hi fa molt, no? Ens trobem països nòrdics que tenen molta tradició com a conseqüència del mal temps, no? I que la gent es queda més a casa, aquí, bueno, una mica clima mediterrani, ens permet sortir més al carrer i, per tant, es crea menys. Però, tot i amb això, Barcelona és una de les ciutats més importants avui en dia. Em sembla que fins i tot això té com més mèrit, no? El fet de que podem fer altres coses, comencem també a tancar-nos i concentrar-nos en una i fer alguna cosa feta per nosaltres. El handmade, o el tema de les manualitats, té adeptes, òbviament, entre els petits. Això, doncs, està bé que així sigui i passa sovint, però què fa gràcies, que cada cop és també més accés entre la gent adulta, no? Sí, i jo penso que això és conseqüència també, no, del valor que se li està donant en els darrers anys, no? Que venim d'una història on les nostres àvies, doncs, era una mica com obligació, no? Perquè a l'escola els obligaven a cosir, era una mica com
el paper que quedava per les dones, no? I tot això en els darrers anys ha canviat moltíssim i ara és pues, molt terapèutic, no? La gent va fer manualitats, és una manera més de socialitzar, és una manera més de relaxar-se i és una manera més també de desconnectar de la rutina diària. Això que deies de socialitzar-se també, en els darrers anys a Barcelona s'han posat molt de moda aquests espais on tant nois com noies, que això també està bé subratllar-ho, sí, es dedicaven a fer ganxet o fer mitja, punt de creu o qualsevol d'aquestes coses que, com tu deies, estava més associat més a les nostres àvies que no pas a la gent d'avui dia, no? Sí, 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 una mica s'ha tornat a agafar el valor de les coses fetes amb les mans, no? De les coses úniques i exclusives fetes per un mateix. És un fetes per un mateix, per això que deies, perdona, en grup, no? També? Sí, exacte, sí, sí. Arrel d'això s'han pues, creat molts grups socials, molts locals socials, els centres cívics també és una disciplina que han introduït darrerament perquè veuen que funciona molt bé, que la gent s'apunta molt i és que es fan realment moltíssimes amistats. Has parlat de Barcelona dins d'Europa, que déu-n'hi-do com està. Com està Barcelona dins d'Espanya pel que fa a les manualitats? Bueno, Barcelona despunta bastant. Despunta bastant, podríem dir que després li segueix Madrid, però en relació a la resta d'Espanya, a Barcelona tenim barris molt creatius on hi ha molts més tallers que la resta d'Espanya. I tu que ja estàs posada, què consideres que és el que fa que una ciutat sigui més creativa o menys? El clima, la seva ubicació geogràfica, la tradició, la cultura? Bueno, jo penso que una mica la cultura, eh? Vull dir, Barcelona és una ciutat molt cosmopolita, jo penso que és la ciutat més cosmopolita d'Espanya i penso que arrel d'això és el que ens fa arribar bueno, ens fa arribar totes les tendències de tot arreu. Vull dir, tenim més riquesa cultural en aquest sentit. Com ha anat en les darreres edicions? És la quarta, com dèiem, sí. I per tant, n'hi ha hagut tres més, eh? Sí, doncs estem, la veritat és que molt contents. Cada any anem creixent en mesura, que és com ens agrada créixer, mica en mica, i cada any bueno, tenim més adeptes, tenim més visitants, tenim més expositors interessats, i molt important, tenim moltes marques que volen venir. M'agrada molt que vinguin les marques, perquè és una mica les que creen tendència, no? I les que ensenyen al públic com fer les manualitats, no? O sigui, tècniques, nous materials... Doncs està molt bé que dintre el handmade no sigui només una fira on puguis anar a comprar, sinó que té el valor de que puguis venir a aprendre sense cap cost addicional. Sí, Handmade Festival ha de quedar clar, que és un lloc on es pot comprar material per fer doncs, totes les manualitats que vulguem i també és un lloc per anar a aprendre aquelles disciplines dintre del handmade que vulguem, no? Exacte. Quants participants preveieu que hi haurà? Com ha anat en les darreres edicions? Ha anat increixendo? Sí, cada any tenim més metres quadrats contractats i aquest any la sorpresa és que el sector que més ha crescut ha sigut el bricolatge, el microbricolatge, no podíem dir, perquè sí que ha canviat una mica també en quant a el que podem tenir al cap el de tota la vida, no? El típic bricolatge gran per homes, res, ens oblidem d'això. Anem a un bricolatge més petit, com agafar un moble, com recuperar-lo, com decapar-lo, com agafar una caixa petita de la verdureria i convertir-la en un prestatge, una mica és el bricolatge adaptat a tots els gustos, colors i per totes les edats. Potser això també ja acabem així, no ho sé, potser m'equivoco, però també amb tot el tema de la crisi potser hem après a fer servir les nostres mans, que en altres temps simplement doncs, anàvem i compràvem un producte, no? Sí, jo penso que a part la crisi el que ens ha donat és temps lliure. No? I això també es nota. Malauradament. Mai mal però, que bueno, por mi no venga, no? Es diu en castellà. Exacte, això també era sempre la part positiva. Doncs Anna Ventura, directora del Handmade Festival, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ara et dic que et quedis perquè nosaltres també podem donar una mica d'exemple. Tenim dos companys en aquesta casa, Albert Primera, en aquest programa, que són, com es diu, doncs molt apanyats, també fan moltes coses amb les seves mans. És el Do It Yourself. Veurem com l'Ivan i el Joan han fet un penjador.
Seguim avui dia, són molts, o cada cop com a mínim podríem dir que són uns quants més, que diuen que molta de la tecnologia que ens envolta, molt dels electrodomèstics, també doncs, aparells digitals, tenen data de caducitat des del moment que s'estan creant i pel que fa a nosaltres, els consumidors, des del moment en què els comprem. Això té un nom una mica curiós per a aquells que no domineu el tema, que és obsolescència programada. Us ho expliquem. Obsolescencia programada son unas prácticas empresariales que se inician en los años 30, después del crack del 29 de los Estados Unidos, y que consisten en acortar la vida útil de los productos para incrementar las ventas, es decir, para que los consumidores tengamos que comprar una y otra vez las mismas cosas. Se pensó que de esta forma se podía mover la economía, y efectivamente así fue, pero en esa época no existían ni estadísticas de agotamiento de materias primas, ni siquiera de emisiones de CO2 a la atmósfera. Y hay componentes que miden exactamente las horas que va a durar un equipo de iluminación, tanto sea de tecnología fluorescente como de tecnología LED, ¿no? En un principio la tecnología LED fue fabricada para durar, pero después se diseñó una electrónica que impide que los LEDs duren. Los semáforos LED están programados para que tenga una duración media de entre 4 y 6 meses. Además, por seguridad vial, cuando está aproximadamente un 20% de estos puntitos de LED apagados, pues es necesario ya cambiarlos, ¿no? Eso se puede cambiar fácilmente utilizando unos semáforos que no estén programados para durar un tiempo determinado, es decir, fabricados sin obsolescencia programada. Utilizando esta serie de componentes, los productos pueden durar 4 o 5 veces más que la media. Es decir, que existen componentes para poder combatir la obsolescencia programada, solo tenemos que querer usarlos. Tenemos que endeudar para comprar cosas que no necesitamos, estamos agotando las materias primas preciosas que tenemos en el mundo, como el petróleo, como otras materias primas para fabricar una y otra vez las mismas cosas, generamos multitud de residuos, por ejemplo, solo en España se tiran al año 47 millones de bombillas, que es absolutamente innecesario. Desde la política tiene que haber una gran predisposición para incentivar a las empresas que trabajan respetando al medio ambiente y a las personas, fabricando productos con larga durabilidad y que además sean reparables y actualizables, que no se tengan que tirar los equipos, ¿no? Después, evidentemente, son los consumidores quienes tienen que ser conscientes de los graves perjuicios que hacemos al medio ambiente y también a su bolsillo, ¿no? A la gente, teniéndose que endeudar para comprar cosas que realmente no necesitamos. Dissabte és el Dia Internacional de la Dansa i coincidint que d'aquí pocs dies, doncs això ho recordarem, hem volgut sortir al carrer per preguntar als barcelonins si tenen alguna tècnica especial per ballar. Això és el que ens han dit. Bailo solamente en zumba y cuando salgo de fiesta pues intento bailar también un poco. Me gusta la salsa, la bachata, llena de la vida, como si fuera, no sé... Es súper emocionante. Soy súper emocional cuando bailo. Doncs aquestes són algunes de les coses que hem tret a peu de carrer entre els barcelonins que ens explicaven doncs això, com ballaven, si tenien alguna tècnica. I nosaltres, com ens expliquen en aquesta secció de ciència, Irene Puente, bon dia, gràcies per acompanyar-nos un dia més, que també la dansa, podríem dir, que té una base científica, és així?
Exacte. De fet, la ciència està tot arreu, no? A vegades sembla que només estigui a la classe de ciències, però el ballar té molta part científica, té molta part de física. I avui jo et volia compartir aquesta part de lleis de Newton que les fem a l'escola, doncs lleis de Newton aplicades a la dansa. I això és així? És així. Sona una mica curiós, a veure si ens ho expliques. Mira, he portat aquest cotxe, que és un cotxe molt curiós, perquè no funciona ni amb hidrogen ni amb cap mena de combustible, sinó que funcionarà amb el meu aire. Sí? Jo l'inflo. Vale? I sí, tenim l'espai. Sí, el deixo anar i mirem què passa. Ah, sup, que se'ns accidenta, sí, se'ns en va, però ha funcionat per sí, tercera llei de Newton, acció-reacció. Quan jo inflo el globo, aquí hi ha una massa d'aire, no? Torno a inflar. Hi ha una massa d'aire que surt. Al sortir fa una força cap aquí i l'aire li retorna amb una força en sentit contrari sobre el cotxe. I això és el que el fa avançar. I això és la tercera llei de Newton? Això és la tercera llei de Newton, acció-reacció. Les forces a la natura sempre van en parelles. Llavors, això què té a veure amb la dansa, que és el que estàvem parlant? Doncs mira, això que semblaria tan diferent, ho fem servir per caminar. Nosaltres empenyem el terra cap endarrere i el terra ens empeny cap endavant. Ho fem servir per saltar. Nosaltres el que fem és fem força cap al terra i el terra ens porta amunt. Sí, per tant, tota ballarina ha de controlar perfectament acció-reacció. Tercera llei de Newton. Tot això té a veure amb això que dius, la tercera llei de Newton. I exacte. Les ballarines ho deuen saber, això, no tenen ni idea, doncs, no? Doncs a les classes de dansa, perquè bueno, jo d'aficionada faig dansa, se'n parla de tot això, perquè parlem de vectors, de direccions, de fet es parla molt de baixar el centre per poder pujar. Els professors sempre diuen per anar amunt has de pensar avall. Ells no diuen tercera llei de Newton, però estan parlant d'aquestes dues forces en la mateixa direcció, en la mateixa línia, però en sentits oposats, una que fas tu cap al terra, i l'altre que et fa el terra cap a tu. I em sembla, si no m'equivoco, que hem de parlar també dels moments d'inèrcia, sí, oi? Sí, perquè les ballarines no només salten, sinó que també giren, no? Doncs mira, si et sembla, venim cap endavant... Això? Sí, són molt diferents. De fet, per fer aquest experiment, com que sabia que fèieu do-it-yourself, també hem fet un do-it-yourself potets. Sí, sí, sí. Difícil superar-los, però, eh? Això són simplement dos pots, no? Un dins de l'altre, que el que hem fet és, en aquest hem omplert les pedres per fora i en aquest hem omplert les pedres a dins. De fet, si t'hi fixes, mira, agafa'ls. Aquest pesa més, molt més que molt aquest. Més que aquest, sí. Sí. Per tant, és obvi més, eh? Sí, sí, pesa més, pesa perquè, molt clar, més. Tenim més superfície a omplir de pedres del voltant que de pedres del mig. Hi ha molta més pedra aquí exacte. Que aquí, eh? Llavors, si jo els fes caure, recordem que ho fèiem l'altre dia, caurien alhora, perquè la caiguda no depèn de la massa, depèn d'aquesta fricció. O sigui, l'acceleració seria la mateixa. Però avui jo no els faré caure, els faré rodar. Sí? Per això ho tenim això aquí, no? Per això tenim aquesta rampeta. Llavors, a priori, pensaríem o cauen a l'hora o aquest va abans, sí o no? A veure. Ho comprovem? Comprovem-ho. Sí? En principi, jo, sense saber res i partint de la ignorància més plena, diria que ha de caure el que té més pes a dintre, no? Semblaria. Anem a veure. Sí, veiem? Doncs, hagués perdut la partida, eh? Haguessis perdut l'aposta, sí. Absolutament. Absolutament. No sé si voleu que ho repetim o s'ha vist... Potser sí, podríem tornar a refer. Repetim una segona vegada, ara que ja sabem que hem de mirar. També és molt visual, sí. Si voleu veure-ho bé. O sigui, realment, aquí hi ha una gran quantitat de pedres que aquí dintre no hi ha, no? Jo deia això. Sí, que a priori potser sense pensar així, massa, exacte, però sembla que hagi d'arribar abans aquest que aquest. Veiem que... Quan em diguis. Un, dos, tres... Sí, ens cau molt abans el sí, que té sí. Les pedres a l'interior. I això és degut al moment d'inèrcia, que les ballarines també l'han de tenir molt en compte. De fet, quan s'explica física, s'explica molt sovint, quan tu vols fer una pirueta, sí. Tu poses els braços al costat, sí? I així gires. Però si tu vols fer-la molt, molt ràpid, el que fas és poses els braços a dalt. Sí, el que fas és poses la teva massa alineada a l'eix de rotació. Jo giraré amb aquest eix i com més a prop del meu eix estigui la massa, més fàcil em serà girar.
Per tant, les ballarines, entenc que estàs dient, que no només ho fan com una qüestió estètica, sinó per fer un moviment més ràpid, no? Exacte. Si volen girar, fixeu-vos bé, les dobles piruetes o triple pirueta sempre van braços a dalt, perquè si vols girar molt ràpid, t'has d'ajudar de la física. Llavors el que fas és reculls massa, la poses a prop de l'eix, això et disminueix el moment d'inèrcia, que és la dificultat a fer girar, i gires molt més ràpid. Caram, i deies que els que porten aquesta disciplina, ballarins i ballarines, són conscients d'aquest fenomen científic que hi ha al darrere? Deies que en algunes classes potser se'ls explica, no? Clar, moltes vegades no ho saben en plan de formulació, o sigui, no sabien fer les equacions, però sí que ho saben a nivell corporal. De fet, jo és una cosa que defenso molt, que la física a vegades ens encaparrem a fer-la amb números, amb una pissarra, quan la física és una experiència global. És una cosa que es pensa amb el cervell, però que es viu amb tot el cos. Per tant, sí que en saben. No amb matemàtiques i no formulada, però els ballarins saben moltíssima física. Perquè ho han vist quan ho fan, no? Perquè ho han viscut, perquè ells saben que si baixen al centre de masses, no, el seu centre de masses està aquí, de fet ells parlen molt del seu centre, si el baixen són més estables. Un cos quan baixa al seu centre de masses és més estable. Ells saben que si volen anar amunt han d'anar avall primer, perquè són aquestes dues forces que et comentava. Si volen girar han de recollir. I tot això ells ho han viscut a dins de la pell, lo qual... I tu que tens aquestes dues vessants, crec, he descobert, científica ja la sabia, tot i que no soc habitual del programa, però ho sabíem. I aquesta part nova que hem descobert, que t'agrada la dansa que ho has fet, hi ha alguns moviments que portin a fer doncs, això un gir més ràpid que un altre, a part d'aquest que has ensenyat? Tens alguna qüestió més per ensenyar? Clar, sí, de fet es juga molt, hi ha una disciplina, per exemple, en concret, que es diu el contact, que juga en contacte amb dues persones i juga això, accelerar els moviments, perquè el que fa és, juga molt amb el contrapès, que de fet seria acció i reacció. Si vols ho provem molt ràpidament, mira, si em dones les teves mans, sí, pots? Espera, perdó. Em dones les teves mans. Si jo poso el meu pes cap aquí, dono pes, tu també. Ara deixis anar, Veus? Tu mateixa saps, això és tercera llei de Newton. La mateixa força que jo faig, tu me la fas a mi. Si jo et deixo anar, tu caus, perquè et deixo la força. Doncs ells fan servir aquest contrapès per deixar-se anar i girar, i rotar, i potser no és una qüestió tan acadèmica, però ells han anat comprovant, a mesura que doncs, han anat fent aquesta pràctica pel seu exercici, exacte, que això és així. Jo em pregunto que podríem fer un altre experiment, i això que has fet aquí, podríem fer-ho a la rampa i a veure què passa? I tant. I també comprovem aquesta... Tercera seria llei de Newton, no? Tercera llei de Newton. La primera és la de la inèrcia, que s'assembla una mica al que dèiem aquí amb la rotació, però amb moviment rectilini uniforme. Un objecte té una massa que també el dificulta el fet que canviï aquesta velocitat uniforme. Doncs aquesta seria la primera. La segona és la de les equacions que l'hem fet sempre a l'escola, forces igual a massa per acceleració. I anem a per la tercera. Això s'explica així a les escoles perquè els nens entenguin o consideres ja que entra una mica en crítica? Una velocitat quina important, velocitat eh? Que ens agafa, una velocitat eh? Molt important. Home, jo crec que cada vegada més, eh? Vull dir que a vegades també... Passa que recordem molt fosca l'etapa a vegades de l'escola, sobretot si no ens agradava massa. La ciència és una disciplina acadèmica que trobo que es podria, no dic que no es faci, potser es podria doncs, introduir més aquestes coses que avui ens has explicat aquí, no? És clar, una cosa que sí. Realment et fa més palès el que passa amb la ciència aplicat a segons quines disciplines. Jo crec que cada vegada passa més. També és veritat que per poder veure tots els enllaços, perquè una cosa molt maca és veure aquest enllaç, no? Això que he estudiat a l'escola, el tema 2 de física, sí. Està a la meva classe de dansa, està al parkour, està quan camino. També has de tenir una ment una mica transversal i a vegades ens ha costat com a societat enllaçar coses diferents, sí, sí. Perquè de fet jo he sigut sempre una persona que m'agraden moltes coses i quan era petita es veia una mica raro, no? Ja. Com és la curiositat, que... no? Sí. Una mica que en el fons hauria de ser tan intrínsec en els nens petits, doncs aprofitar aquest moment per introduir totes aquestes qüestions. Que t'interessa tant una cosa com l'altra, que el fet de que t'agradi ballar, escriure, matemàtiques, no és incompatible. No? I quan vegis tot això, doncs les matemàtiques és llenguatge, que t'agradi la llengua i t'agradi les mates... És com tot, és passar la teoria a la pràctica, com avui has fet aquí amb nosaltres, Irene Lafuente, la dona de ciències d'Albert Primera. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu. Ara veurem una experiència d'una companya nostra que també ha fet, no diria dansa, és una coreografia, és una disciplina arribada, com no, dels
als Estats Units, es diu D-Move, i per dir-ho d'alguna manera, fa més moviment que dansa. Veiem-ho. Seguim amb sessions intenses, Albert Primera. Vam fer fa uns dies la zumba, aquests balls coreografiats que serveixen per fer exercici i per divertir-se. Però molt segur que voleu un nivell més intens encara d'aquest tipus d'exercici. Bé, doncs avui en tenim una proposta, el D-Move. Pues el D-Move es una actividad dirigida que combinamos elementos del fitness con coreografías de diferentes estilos de música. Trabajamos todas las partes del cuerpo, más que nada es una clase aeróbica, es una clase cardiovascular y bueno, lo que nos interesa es subir el nivel de calorías, el nivel calórico y luego también trabajamos también la resistencia cardiovascular. Con lo cual es una clase para el cardio. Es una clase totalmente cardiovascular. ¿Qué diferencia hay con una zumba entonces? La diferencia, pues simplemente las coreografías son un poquito más complicadas. Son coreografías que las aguantamos durante un poquito, unos meses. Y luego también los estilos de música son diferentes. Varían más, son pues ritmos más dance, ritmos latinos, más pop también. Un poquito de variedad de estilos. Son coreografías de alguna manera un poquito más complicadas que las del zumba, pero las vamos explicando progresivamente, o sea que la gente que empieza de cero las puede coger fácilmente porque cada día en clase las vamos explicando poquito a poco hasta que ya las van cogiendo perfectamente. Al no parar, al estar todo el rato bailando y estar todo el rato pues con la coreografía y tal, pues entonces trabajamos lo que es sobre todo piernas y glúteo. Tanto rato, tan intenso, 50 minutos a tope, ¿qué lesiones hay? Porque habrá lesiones. Habrá lesiones, pero puede ser, son lesiones mínimas, porque al no trabajar con material apenas, que trabajas con tu propio cuerpo, el impacto es mínimo. O sea, como mucho puede haber un poquito impacto y un poquito de lesión a nivel de articular, de rodillas, pero es muy leve porque al no utilizar material simplemente con tu cuerpo, no hay ningún problema. 50 minutos no son muchos para hacerlo tan intensamente. No, porque vamos de manera progresiva. Empezamos con un calentamiento, las canciones que son un poquito más de baja intensidad las ponemos al principio y luego ya sí que vamos subiendo a nivel que va pasando pues, los minutos. Esta clase está pensada para gente para personas que se quiere disfrutar, que quieren pasárselo bien, que quieren desconectar un poco y de alguna manera también que buscan un poquito lo que es el nivel de coordinación, ¿no? Trabajar la coordinación, trabajar lo que son los ritmos. Y sí que es verdad que es un poquito más complicado que el zumba porque las coreografías son un poquito más trabajadas, pero no hay ningún problema porque todo el mundo, tengo personas desde 13 años hasta mujeres de 70 y todo el mundo lo aprenden por igual y no tienen ningún problema, se le pasa bien, disfrutan y ese es el objetivo. S'acaba una classe esgotadora, molt motivadora, que passa l'estona volant, que treballes moltíssim, que és sobretot especialment pel cardio i per la gent que vulgui un exercici molt, molt intens.
Doncs seguim aquí com Albert Primera, ens interessem també ara en l'etiquetatge dels aliments des del punt de vista, això sí, de la seguretat. Ens acompanya la Carmen Ferrer, que és professora a la Blanquerna, especialista en seguretat alimentària. Carmen Ferrer, bon dia, gràcies bon per dia, venir. Bon dia, Albert Primera. Com dèiem, avui volem parlar de les etiquetes que trobem en els productes. Aquelles etiquetes tan petites, que a vegades és difícil de veure. Bueno, yo por ese motivo ya me traigo las gafas puestas porque es muy difícil a veces el leer. Pero detrás de la dificultad de leer está la dificultad del comprender. Y lo primero que tengo que decir es que hay dos tipos de etiquetado. El obligatorio, que nadie se fija en él, que me da pues el lote, la fecha, el productor, el código de garantía desde Salud Pública, que ha sido todo revisado y tal. Esto ya lo damos por hecho y es muy importante saber que esto ya lo confiamos en él. El problema es en el etiquetado nutricional. ¿Qué sucede? Pues que desde hace unos años, un par de años más o menos, el etiquetado nutricional es obligatorio y como todos comemos cada día, nos damos como muy entendidos en temas de alimentación y nutrición. Y ahí es donde empezamos a tener problemas porque desconfiamos a veces por mala interpretación de lo que pone la etiqueta. Primero, la etiqueta siempre dice la verdad. No hay ninguna etiqueta que nos engañe. Otra cosa es que nosotros interpretemos diferente. Eso es lo que te iba a decir. O sigui, sembla que tothom, ara, amb les noves tecnologies, al Google, buscant qualsevol buscador, sembla que tots sabem una mica del que expressen aquestes etiquetes. I de la nutrició, i no és exactament així. Però és difícil traduir en realitat això per a una persona que no hi entengui. No és que sigui molt difícil. El que passa és que lo important no és solo el etiquetado en un alimento, és la dieta global de la persona. Entonces, yo me puedo permitir un día comer extras, y podría ser algo peor que unas patatas o con una composición nutricional pues que a la larga no sería saludable, pero yo lo equilibro a lo largo de todo un día o de una semana. Por lo tanto, no se trata de rasgarse las vestiduras. El problema está es que, por ejemplo, un alimento como chocolate negro o chocolate con leche, la gente o la población en general interpreta que esto es salud pura y esto ya es casi un pecado. I no és així. I no és així. Perquè ara tota la gent, ara tothom que es llença, diguéssim, els percentatges elevats de cacau, es pensa això que deies, bueno, no? Però, que estem menjant si de manera saludable. Miramos, però és així, no? És així, és així. És així. Però miramos l'etiqueta i t'explica que el cacau contiene también manteca de cacao, o sea, grasa. O sea, yo no puedo hacer chocolate sin un porcentaje muy alto de grasa. Me da igual que ponga 70 que 90% de cacao. La grasa vendrá ya en el cacao que están poniendo, más la manteca que añadirán, más el azúcar. Ese es el truco de un chocolate. Por lo tanto, yo no puedo prescindir de las calorías, y si nos miramos las calorías, son muy parecidas independientemente del porcentaje de cacao que ponga. Porque yo no puedo definir chocolate en el Código Alimentario Español sin que tenga grasa, azúcar, ¿vale?, y cacao. Però tu creus que és difícil, parlo ja des de la cosa personal, és molt complicat per mi desxifrar exactament el que diuen en aquestes etiquetes, i és una cosa que realment fem cada dia i que ens afecta directament a la salut. Llavors, que la xocolata amb un tant percent elevat de cacau és més bona per la salut, moltes vegades això traspassat s'ha fet mediàtic i ara està de moda. Entonces, ¿dónde deja de ser moda y on comença el que és real? Bueno, es por las interpretaciones, porque no leemos o no interpretamos el etiquetado que me está diciendo la verdad. Si yo miro estos dos etiquetados, yo voy a tener la proporción de que la energía será prácticamente la misma, que tiene una proporción de manteca de cacao. O sea, es en el caso del chocolate. En el caso del chocolate. Debe poner esto, ha de posar això. Ha de poner esto, con lo cual el que tenga más porcentaje de cacao es en una proporción muy pequeña de antioxidantes. Pero muy pequeña. Muy pequeña. Que son importantes en el cacao, pero si yo quiero antioxidantes del cacao, voy a tomar cacao en polvo desengrasado. No voy a tomar chocolate, por muy negro que sea, ¿vale?, con un porcentaje de manteca de cacao que no la puedo evitar. Incluso a veces estos que son más amargos tienen más azúcar, con lo cual tengo que mirar la proporción de azúcar, porque sí puedo encontrar chocolate con poco azúcar, pero tengo que buscarlo. Es realmente que es complicat avui dia, que dèiem, que tothom es pensa que té un gran accés a la informació i que tothom sap de tot. Aquestes llegendes urbanes, que podríem dir-ho així, no? O gent que diu que això del cacau, per exemple, també hem sentit 50.000 vegades que la llet, per exemple, és millor semidesnatada.
Todo depende de la grasa total de la dieta, perquè clar... En el cas de la llet, què és el que hem de mirar? Quina és una llet saludable, per exemple, i que això puguem veure en l'etiqueta? Lo más importante de la leche es el aporte de calcio que nos está dando. Es una cantidad muy alta de calcio y además muy biodisponible. No hay ningún otro alimento que nos dé la máxima biodisponibilidad de calcio que nos está dando la leche. El que tenga... Si yo he preguntado muchas veces a la población en general, ¿cuál es el porcentaje de grasa que tiene la leche? Si no están viendo la etiqueta, y quien me ha dicho hasta el 30 y el 40%, son 3,5% de grasa. Sí, sí. Es poquísimo. El que sea semi, entera o desnatada, estoy ahorrando un porcentaje muy pequeño de grasa saturada láctea, que vale, bueno, es de tener en cuenta, pero mirando el conjunto total de la dieta. Mm-hmm. Con lo cual estás parlant d'una informació molt important, sí, però que és molt petita i que a vegades és molt difícil de traduir entre la ciutadania. Exacto. ¿No consideras que este tipo de cuestiones deberían llegar más habitualmente, por ejemplo, a las aulas y desde pequeños, sí, claro, enseñar un poco a la gente? En eso estamos todos los que nos dedicamos a la formación en nutrición. Pero claro, empezar, es muy difícil romper mitos o falsos mitos. Es que hay vienen, muchos falsos mitos. Hay muchos falsos mitos. Entonces, por ejemplo, en el tema dels cereals. Els cereals també passa, que això dels falsos mites. O no, sí. Ara de repente està com molt de moda hablar de granoles, hablar d'altre tipus de cereals. Què hem de veure amb una etiqueta d'un cereal per saber que estem menjant de manera saludable? Cereal... O què és el que no tenemos que ver? I si lo vemos, no comprarlo o evitarlo. A ver, es que vuelve a ser todo cuestión de equilibrios y de proporciones. O sea, yo por definición nunca diré que hay un alimento bueno o malo, solo que hay malas proporciones. Entonces, de buscar un alimento que sea bajo en azúcar, porque hay cereales destinados a niños con un porcentaje de azúcar muy alto. Entonces, yo no cambiaría un cereal de estos por un trozo de pan. I, sin duda, això sí que potser entonces, això és més aquí, saludable que un altre tipus de galetes, ni o no? Ni hablar. Pues eso, otra leyenda ni urbana, hablar. ¿No? Lo único que tiene de bueno esta galleta que la habéis comprado sin azúcar. Porque si esto fuera normal, si no pusiera aquí sin azúcar, esto me iría unas 400, casi 500 kilocalorías. Pues fíjate que normalmente están todos aquí productos. Y la ración, esto pesa mucho. Claro, es muy y están en los productos, se supone que saludables de los supermercados. Bueno, está porque es sin azúcar, por lo tanto me ahorro unas kilocalorías por el azúcar añadido. Pero la gente que está cambiando galletas normales por galletas digestive, con la palabra que me tapen, o sea que hay azúcar... ¿Mm? Me da lo mismo. Me voy, lo mismo que he dicho aquí, pero aquí con más razón. Me voy al pan. Un pan tostado con aceite de oliva. Sí, de sí. Toda la vida. Sí, sí. Pues un poco más de saber un poco más sobre el tema y que se frenen un poco también aquestes llegendes urbanes, aquests falsos mites. Carmen Ferrer, moltíssimes gràcies per, com a mínim, venir i explicar-nos una mica, com a mínim una mica, que ens interessi començar a aprendre més sobre aquestes petites etiquetes dels aliments tan importants per a la nostra salut. Gràcies per venir, per primera. I nosaltres no deixem aquí el tema de l'alimentació. Ens anem amb els fogons a la Bordeta perquè ens expliquin com fer una recepta de cigrons, una manera de cigrons, com sempre, fàcil i, sobretot, saludable. Vols recuperar el contingut del programa? El trobaràs al nostre web i també als nostres perfils de Facebook, Twitter i Instagram. Ver Primera, a qualsevol dispositiu, en qualsevol moment. S'acosta ja l'hora de dinar i nosaltres ja estem a punt de marxar, però no ho farem sense ensenyar-vos abans una mena d'oasi a la ciutat, un restaurant, el restaurant Iradier, i diem que és un oasi perquè té un jardí inclòs, l'espai és meravellós, ara el veureu, i també les propostes són
saludables al màxim. Ara veureu, i atenció si es confon una cosa, està dintre d'un gimnàs, però està obert a tots els barcelonins i tothom que vulgui anar al restaurant. Avui, Albert Primera, visitem un autèntic oasi a la ciutat. Es tracta del restaurant Iradier, dins d'un gimnàs que ha canviat de nom, però que en la seva vessant gastronòmica el conserva una mica per preservar els orígens del que havia estat una casa particular. És important explicar-vos que, tot i ser dins d'un espai privat, aquest lloc paradisíac és obert a tothom. Per tant, qualsevol hi pot entrar i degustar les meravelles saludables que aquí es fan. Era un repte, perquè al final estàvem transformant una cafeteria d'un gimnàs en un restaurant, però tenia un potencial espectacular, primer pel lloc, perquè realment respirava el que solemnitat, però respirava també molta amplitud, molta llum, molt verd a fora, i volíem entrar en un concepte saludable. Per nosaltres el producte és l'eix clau de tot el que fem. Aconseguir un bon producte vol dir que després segur que pots arribar a fer un bon plat. Llavors, escollim molt bé els nostres proveïdors, establim una relació molt propera amb ells perquè hem d'estar molt alineats i hem d'estar amb molta complicitat per assegurar que aquell producte arriba com volem al restaurant. I a partir d'aquí el cuidem molt en tot el procés. I és molt important els mètodes de cocció que utilitzem per preservar no només el sabor i les textures, sinó també tots els nutrients que contenen aquests productes. Les tres bases, no, que tenim, el més important és aquesta selecció de proveïdors, la proximitat i, sobretot, treballar un tipus de cuina molt honesta. No? Honesta en tots els sentits. Les responsables d'aquest projecte consideren que el bon producte té el seu preu, un fet, però, que aquí es tradueix al client de manera equilibrada, en tots els sentits, gastronòmicament, i també pel fet que és apte econòmicament parlant. Els menús al migdia són molt interessants, i tornant a l'essència del projecte, molt marcada és la relació amb el pagès, que els subministra bona part de les fruites, verdures i flors en aquest espai. I és anar a l'hort, t'ensenya, t'explica el perquè, o sigui, et fa tot un cercle de consciència, no? de sabidoria, no? I que tot això després és superfàcil plasmar-lo a la cuina que fem, no? Al plat. Plats amb aromes de la Mediterrània com a espai comú en la base de la gastronomia d'aquest racó de pau que hem trobat. Cuina d'arrels de casa nostra, però de tants altres orígens, molt especialment de Turquia, amb qui la propietària té relacions molt estretes. El resultat és simplement aquest que heu vist, sa i saludable en totes les connotacions d'aquest terme. Doncs ha arribat el moment d'acomiadar-nos, però no us preocupeu, perquè demà a la una del migdia, els d'Albert Primera, tornarem a estar aquí. Us diem adeu avui, com heu vist, des del Casino de Densa del Poble Nou. Fins ara.
Gas Natural t'ha ofert aquest programa. Instal·la el benestar a casa teva. Gas Natural. Fet i dit.